vivim en una ciudad industrial, muy triste. La seva habitació era muy fosca, de colores grisos y negros. El seu món ya no existeixen els colors. Ya no hay arbres, ni plantas, ni animales. A las seves vidas, just tienen dos cosas que se fan feliz. La capacidad de imaginar cosas fantásticas, plenas de color y vida, y una prestatgeria plena de libros. Tears would renew
star on love alone, love alone. Oh, my tears be used to
mostraré un lugar muy grande para los meus maravillosos cinerdades.
Teniu tantes criatures boniques, però no està nostre. A la nostra tenim unes papallones molt boniques també, però no podem volar perquè el nostre món és molt gris i trist. No sé com ajudar-vos. No he viscut mai un món industrial com el vostre, però la meva cosina potser ens ajudarà. Ella és la fada del món industrial. M'encantaria ajudar-vos perquè vull que el meu món torni a ser un món feliç, amb animals, arbres i jardins preciosos, plens de papallones que puguin volar. Si volguessin tenir un jardí tan preciós com aquest, segur que les papallones tornarien a volar. Però tots són molt petits. Sí, és veritat, tots som impedits, però no importa qui ets, sinó el que pots fer per millorar el món on vius. Entre tots, segur que podem fer que el nostre entorn sigui millor. I totes nosaltres vos ajudarem. Jo, com a fada de la natura, vos donaré llavors per al vostre jardí i vos ensenyaré a cuidar-lo i estimar-lo perquè creixin unes flors i plantes meravelloses. Jo, com a fada màgica, us ajudaré les papallones perquè puguin volar aquest jardí tan especial que tindreu. I jo, com a fada industrial, vos regalaré un rellotge màgic que farà el temps córrer més ràpid, mentre vosaltres espereu el jardí créixer. Si esteu preparades, és hora de tornar a casa i fer el gran canvi. El rellotge està en marxa. Thank you.
Thank you.
La vida d'aquests dos germans va canviar per sempre. Ells van aprendre que cada un pot millorar la seva vida i el seu entorn en canvis petits, ja que molts de canvis petits poden fer un gran canvi. El nostre planeta en un jardí preciós i màgic. Just hem de cuidar-lo i respectar-lo. Hem de fer petits canvis i segur que hi haurà d'un planeta màgic per molts anys més.